Un 65% de les operacions de transport tenen algun intermediari pel mig. És un dels motius que van portar un grup d'empresaris a desenvolupar l'Argos Cargo System. Es tracta d'un espai web on les empreses que volen transportar un producte contacten directament amb els camioners. D'aquesta manera, segons diuen, disminueix el cost del servei, desapareixen les barreres idiomàtiques i es podrà valorar el servei dels repartidors. Els primers mesos de funcionament tenen previst operar a Espanya, França, Alemanya, Itàlia i el Regne Unit. Es poden fer les gestions en menys temps, poden contactar amb clients o transportistes d'altres països sense haver de canviar l'idioma natiu, incorporen tecnologies TIC que permet un seguiment de les incidències i per tant una millora en la qualitat de servei. Per primera vegada permet poder contrastar la qualitat de servei dels transportistes de forma objectiva. Permet també la disminució de costos de transport i de les empreses i un augment de la rendibilitat pels transportistes. Un cop hagi arrencat el projecte, la intenció d'Argos és ampliar el mercat i fins i tot sortir d'Europa. Per això tenen previst utilitzar vies de comunicació aèries i marítimes, arribar a 14 països més de la Unió Europea i més endavant a la Xina i als Estats Units. El sistema està preparat per transport terrestre, aeri, marítim, ferrocarril, logística, és a dir, tot en general relacionat amb el transport i la logística. Per qüestions estratègiques, comencem només amb transport terrestre, però nosaltres és des d'una furgoneta fins a un transport especial, passant per tot tipus de vehicles, portacotxes, cisternes, etc. Però fins al mes de gener no començarem amb el que és aeri i marítim. És un tema estratègic de voler fer les coses a poc i ben fetes. Les empreses que registrin l'1 d'octubre tindran un mes gratuït per veure com funciona el sistema. A partir de l'1 de novembre s'oferirà una tarifa única de 150 € al mes.